si jo he arribat on he arribat, a mi, per començar, per suposar que ningú m'ha regalat res, i va ser el meu esforç a lluitar el dia a dia per aconseguir allò que vull. Perquè hi ha gent que té un talent o... Està clar que un talent el dec tenir o alguna cosa, però jo crec que el que a mi em caracteritza és per l'esforç que dedico cada dia, a cada entrenament, a cada competició, a cada moment del waterpolo. A part de com està el país i tot això, jo crec que sí que els joves, potser d'avui en dia, els veig una mica més vagos, potser. Hi ha una mica més d'esforç o potser és que no veuen algun objectiu davant seu, perquè jo crec que l'esforç és el camí que segueixes per arribar a aquest objectiu i tot el que deixes en aquest camí. La il·lusió, la constància, jo crec que aquest esforç amb la constància va molt relacionat, has de ser molt constant, i les ganes, moltes ganes d'arribar-hi. Jo potser aniria una mica més, personalment, una mica més enrere. Jo soc excastellera, segueixo sent castellera. Potser el valor de l'esforç ja l'adquireixo des de molt, molt petita en sent castellera, que havia de ser enxaneta. Però l'adquireixo des d'aquí, quan arribo aquí al club, al guanyar-me minuts, al guanyar-me pujar cada cop, ara ser juvenil, pujar a l'absolut, potser una mica el dia a dia. Jo crec que l'he adquirit, i des de casa, per suposat, que per guanyar alguna cosa m'haig d'esforçar.